Tu calla. Vaig traient les cartes de la mare com qui treu una capsa de fotografies esgrogueïdes de temps passats. Moments, petits detalls, anècdotes. La història de la nostra família. L'activitat emprenedora de l'avi Eduard. Una figura que ha estat tabú. Un tabú que ara volem trencar perquè creiem que se li ha de fer justícia. Silencis i oblits en les memòries de Josefina Rifà i de la radiodifusió a Catalunya. Capítol 5. La Mima manava molt a casa, però quan calia decidir una cosa cabdal, era el pare qui en deia l'última paraula. Del que no es va donar el pare és de la influència psicològica que la Mina exercí damunt les tres noies. Els ulls d'ella teníem tots els defectes, tot ho feien malament, i això va fer que pugéssim amb un cert complex d'inferioritat. T'haig de dir, fill, que això m'ha costat molt de superar. El pare, el mal tarannà, sempre esquerp i espriu de la Mima, el va fer sortir de casa. I així va ser com es llançà plenament als afers de la ràdio, de la publicitat, dels negocis. Va ser l'any 1923, quan el pare va començar a iniciar-se en la radiodifusió o radiofonia, com llavors es deia. Josep Maria Guillén García el va anar a trobar perquè l'ajudés. Ell, llicenciat en Ciències per la Universitat de la Sorbona de París, i Eduard Solà, impressor i afeccionat a la ràdio, van crear la revista Ràdio Sola, especialitzada en ràdio. El mes de setembre del mateix any, Guillén realitzava unes demostracions de transmissió i recepció de ràdio a Montjuïc que van aconseguir un gran ressò i expectació. Com a director de la revista Ràdio Sola, escriu una circular i convoca industrials i comerciants a una reunió al carrer València 200 de Barcelona. Per tal d'estudiar la possibilitat d'instal·lar una emissora de radiodifusió a Barcelona i la creació d'una entitat cultural formada per aquelles persones o firmes que tinguin un interès en el desenvolupament d'aquesta nova forma de difusió del pensament humà. A la reunió hi participen Eduard Rifà, Royston Seynoble, Villaverde Zubeldía i Guillén García. Malgrat el poc èxit, es convoca una segona reunió amb l'excusa que en la primera s'havia format una comissió tècnica per tal de confeccionar el reglament de l'entitat i que havia arribat l'hora d'exposar-lo. Aquesta vegada, la redacció de Ràdio Sola s'omple i es pot constituir l'Associació Nacional de Radiodifusió. ANR. Des del primer moment vull fer constar que, per bé que llavors jo era molt petita, l'afer de la ràdio el vaig viure com els altres germans molt intensament. Com que el pare era vidu i no podia explicar a la seva dona les seves dificultats i trifulgues, els seus èxits i les seves satisfaccions, el seu auditori érem nosaltres, els seus fills. També vull que consti d'entrada que la fundació de la primera emissora d'Espanya reconeguda oficialment, Ràdio Barcelona EAJU, fou obra de molts i fruit de la cooperació d'un gran nombre de persones que, unificant esforços, la van fer possible. És un fet que, instintivament, l'home escolta més fàcilment que no llegeix. I si tenim en compte, deixant de banda els analfabets, que hi ha un gran nombre d'homes que no llegeixen la premsa i que en un tant per cent molt important el diari només és llegit per un o dos individus de cada família, tindrem que queda una massa considerable del nostre poble que no s'assabenta directament dels esdeveniments del dia ni rep el grau de cultura que amb la premsa per vehicle podria arribar a tothom. La ràdio ve a combatre aquesta indiferència d'uns i la manca d'instrucció dels altres. Ha de quedar ben clar
que la Fundació de Ràdio Barcelona EAJU no és, com algú vol pretendre, l'obra d'un sol home, sinó el resultat dels esforços de molts. Josep Maria Guillén García, és cert, va ser una de les primeres persones de Barcelona a tenir antena i emissora. Tot i així, no va ser ni l'únic ni el capdavanter. Vull explicar la història dels pioners i les circumstàncies que els van portar a perdre les emissores que van impulsar. Un grup d'entusiastes de les noves tecnologies que, malgrat viure temps convulsos i patir persecucions i pèrdues econòmiques, van entendre que la ràdio era una oportunitat per democratitzar el flux informatiu i cultural que havia existit fins al moment. Però anem per parts. Anem per parts i expliquem les coses des del començament. George Saint Noble, a qui ja es devia la primera il·luminació d'arc voltaic instal·lada a Barcelona, a la Rambla, en temps de l'Exposició Universal del 1889, va ser qui, davant el professorat de la Universitat de Barcelona, va fer la primera experimentació sobre radiodifusió. Aquesta instal·lació la feu servir més tard Alfons Estoblier. Estoblier feia les proves en un terrat de la fàbrica del seu pare, al carrer de Pallars. Diu en un article de la revista Radiolot que ell sol poca cosa podia fer, que només captava els trons. A l'any 1913 vaig instal·lar-me una antena de 12 fils a 45 graus d'inclinació, anant a 15 metres d'alçada, al carrer Baix de Sant Pere, cantonada Verge del Pilar. Allí fou on vaig arribar a comprendre moltes coses de ràdio, construint-me infinitat d'aparells, relés, registradors, galvanòmetres amb mirall, selfs, condensadors variables, galena artificial, detector de carborúndum, etc. Però com que per tres vegades varen fer-me desmuntar la meva instal·lació degut a denúncies, vaig haver de deixar per un temps l'afició. L'any 1912, fixa't Jordi, el mateix any que el pare comença amb el lot, Estoblier s'unia amb Guillén García, pare i fill, tots dos enginyers i tècnics en les beceroles de la radiofonia. Tenien l'antena al carrer d'Aragó, vora el graciós edifici del Baixador, avui ja desaparegut. El 1923, Alfons Estoblier fou secretari de Ràdio Club de Catalunya i un dels primers col·laboradors de la revista Radiolot, de la qual el teu avi era propietari, director i gerent. Sortosament, tots els números d'aquesta revista es conserven a Ca l'Ardiaca de Barcelona, l'arxiu històric de la ciutat. L'anunci millor és el de Ràdio Lot. Milers d'exemplars es difonen mensualment arreu de Catalunya, la revista de totes les llars. La revista de consulta és, sens dubte, Ràdio Lot. Anuncieu-vos-hi! Ràdio Lot. El pare, doncs, sense cap dona que el reclamés a casa, es va llançar a l'empresa de la ràdio amb totes les seves forces, amb tot l'entusiasme. Sabent com era i fins a quin punt era capaç de tirar les coses endavant, avui me la figuro ocupat nit i dia amb les coses de la ràdio, atrafegat i enfeinat fins a no poder més. Com devia treballar i com devia fer treballar tothom. A primers de novembre del 1924, un grup de catalans vàrem inaugurar el Servei de Radiodifusió Oficial a Espanya. Fins llavors no havia reeixit cap de les iniciatives intentades a Madrid. Per damunt de tot volíem defensar la catalanitat dins de les radioemissions, però això era molt difícil d'aconseguir amb el nou règim dictatorial de Primo de Rivera. L'Estat no tolerava la més lleu manifestació de catalanitat política, sota amenaça d'amonestació i tancament de l'emissora, i en alguns moments vam haver de suportar fins i tot la persecució personal.
Tu calla. Direcció, guió, realització i veu de Josefina Rifà, Dolors Martínez. Muntatge i veu d'Eduard Rifà, Xavi Berraondo. Música original, Panxulo Jornet. Una producció d'Ens veiem demà per a Ràdio Associació de Catalunya amb motiu del centenari de la radiodifusió.